A veure, Mercè, des de quan escrius tu? Doncs des de sempre. Jo tinc record de quan anava a passar els caps de setmana a casa dels avis, perquè els pares treballaven el dissabte a la botiga, i devia tenir, no sé, 7-8 anys, i ja me'n recordo que vaig escriure una mini-novel·la que era una mica basada en la Illa del Tresor, i recordo ja, doncs, ja de petita vaig fer un mapa del tresor i explicava, no?, amb la lletra aquella més grossa que fas quan ets petita. O sigui que des de sempre, tota la vida. Jo crec que vaig començar a escriure abans de llegir, no? Però, bueno, també la meva mare des de molt petita és una dona amb molta imaginació i sempre m'explicava contes, no? I crec que ella ha influït en que a mi m'agradés també explicar històries. Quins són els temes que t'agraden més o què t'inspira? Què sols escriure? Potser cosa més fantàstica, no? M'agrada imaginar la primera petita novel·la que vaig escriure, doncs anava era de l'edat mitja, i cavallers, i follets, i mags, i més o menys sempre m'ha agradat imaginar, no? Des d'aquí fins a la ciència-ficció. Recordo un conte que vaig escriure que anava sobre... que se'm va acudir pensar què passaria si una persona només pogués veure el món o sigui, pogués veure els àtoms. O sigui, en comptes de ser cega, que no veu res, que veiés tot, però que veiés, en comptes de veure aquesta taula, veiés els àtoms que creen aquesta taula, no? I així, no? I jo això ho considero una mica no sé si fantasia, ciència-ficció, sí. I escrius habitualment cada dia? A veure, no ficció n'escric cada dia, perquè com que quan va ser hora de triar una feina vaig dir què és el que sé fer més bé, escriure, i doncs em vaig dedicar a fer de periodista, i d'això ja fa com 20 i escaig d'anys, llavors escric cada dia. Llavors això fa que per escriure literatura doncs, a vegades n'estàs ja tan cansada d'escriure que costa més escriure literatura, i la veritat és que obres una mica llargues les he fetes en èpoques en què no treballava, o uns mesos que vaig estar sense feina, i en canvi doncs, quan he tingut feina el que em sol sortir molt són contes, i relacionat molt amb el món amb el que em moc. Doncs quan jo vaig ser una de les primeres periodistes de Catalunya i d'Espanya en ficar-me a internet, i llavors doncs, de seguida hi vaig enfocar també els meus interessos literaris, i de seguida se'm va acudir doncs, crear contes, però que fossin hipercontes, que hi va haver una època que estaven molt de moda, doncs un enllaç portava, i que escrivies la història d'enllaç a enllaç. No? Sí. Per tant, també intueixo que també un dels teus llocs habituals per publicar històries també és internet. Sí. Va arribar... A partir que em vaig posar a internet ja vaig començar a publicar-me jo les coses, i tinc molts contes que simplement els vaig posar a la meva plana web. Sé que no tindran mai tant públic com si se'n fa un llibre de contes, però tampoc no he tingut temps o no se m'ha acudit, o potser també és que no estic segura de mi mateixa com per anar a un editor i dir-li aquests contes i veure si me'ls editarà, no? Però si un cas... Però no, realment amb internet m'he convertit jo mateixa en la meva pròpia editora, sí. Home, i de fet potser et poden arribar amb més gent, contràriament al que solem pensar en un llibre, un text editat a internet, no saps qui és l'usuari final. De fet, en literatura no, però en ficció sí que, m'he trobat coses que dius, ostres, no? Doncs em vaig trobar... Hi havia una senyora que la vaig conèixer quan estava aquí a la residència d'avis, la Maria Cavalleria, que vaig descobrir que era una senyora
que havia tingut molta cultura, d'aquella gent de molta cultura, i com ell havia viscut la guerra, que era doncs, una gent que estaven molt oblidats, tant pel cinema o pels llibres que parlen de la guerra, sempre sembla que s'explica la guerra des d'un punt de vista o l'altre, i ell era doncs, de la gent que eren de dretes però que no eren franquistes i que es van trobar... I llavors jo vaig escriure doncs, el que ella m'explicava i em va sorprendre la de gent de Manlleu que va trobar el text sense jo anunciar-lo enlloc i em van comentar doncs, que la coneixien i sí, és veritat. I potser també és bona aquesta interactivitat que es crea quan tens un relat, per exemple, penjat a internet, si tens activat el tema dels comentaris i això, sempre pots rebre l'opinió del lector directament. Sí, és cert. Contràriament a un llibre en paper, no? I has provat diversos gèneres literaris o normalment escrius narrativa? Escric narrativa. Escric el que em surt. La veritat que quan començo amb els contes, amb un text més llarg sí que doncs, el pots planificar o com a mínim pots dir anirà per aquí, però un text sempre acaba funcionant com a ell li dona la gana, no? Una mica. Tu pots decidir algunes coses, però llavors pots començar, pots dir, no sé, va deixar el paraigua sobre la taula i a partir d'aquí continua i pot acabar sortint doncs, des d'un conte policíac fins a això, no? Un conte de l'edat mitja. No en tinc, et deixo molt fer i utilitzo també molt els contes com a teràpia, a vegades no en el sentit d'explicar el que em passa, sinó de deixar-me escriure un conte tal com ve i quan ja està escrit, moltes vegades llavors el llegeixo i m'adono que m'està indicant la solució d'alguna forma inconscient. Al cap i a la fi traiem el que hi ha a l'inconscient i llavors doncs, el mires i moltes vegades et diu, ostres, és per aquí, no? De fet, te n'explicaré una. Jo vaig escriure abans que estava embarassada que no sapigué que estava embarassada. Jo vaig escriure un conte i era en un lloc que per mi és especial, un paisatge del Montseny i tal, i hi havia doncs, allà una noia i de cop la noia, ja et dic que els deixo fer, i de cop la noia deia, estic embarassada. I jo encara no sabia que estava embarassada. És una passada, no? És com traiem coses de l'inconscient. No, segur, que escriure realment molta gent ho pensa, que és una manera fins i tot això de treure problemes interiors i de viure poder la vida d'una forma diferent, no? De treure't angoixa, i recomanen a molta gent que escrigui. Vull dir que... Sí, de fet hi ha, per exemple, les constel·lacions familiars, que és una actualment que s'està molt fent i tal, és una mica escriure un conte. O sigui, tu agafes uns personatges, hi ha uns personatges que tu en principi no et van ni et venen, però llavors, tal com interactuen, a tu t'estan dient coses de tu mateix, en realitat, no? Per tu, què és escriure? Per què escrius? Perquè si no escrivis, és que jo crec que em moriria. És respirar. Jo necessito escriure.